Hola, em dic Alexander i tinc 9 anys. Hola, em dic Ariana i tinc 8 anys. Hola, em dic Laia i tinc 8 anys. Hola, em dic Àlex i tinc 8 anys. Hola, em dic Isaac i tinc 8 anys. Perquè amb sé què. Vale, mira, si veus, t'ho he dit. És que jo... Estem a la llum, a l'espai! És el millor que hi ha al món. Estan de ull. Que no? Estem al teatre. Estem a la casa del president. Som... És el president Cerdito. És el millor president de la història del món. Hola, hola. Em dic Cerd. Com et dius? Cerd. Cerd? Cerd. Ah, perquè... És que ets la pitjor que hi ha del món, Cerd. Cerd. Anem a un altre lloc. No, aquí no. Aquí. Oh, quin camp més bonic, amb flors. Vinga, president, tu vés-te'n. Vinga, a veure, Que sóc Jan. Vinga, estem al bosc. I aquí trobarem bolets, coses... Coses, animals, perquè tot ens pot poderar. Però tenim que anar amb cuidado amb les coses verinoses. Tio, Alexandre, para. Ui, que el meu amic es queda por ahí. On anem? Anem a buscar primer bolets o...? Anem a buscar un esquirol. Vinga, nois, som-hi! Anem a buscar una... Mira, nois, he trobat un esquirol! Es diu Pepito! Sí! Mireu, és superxulo, eh, que sí? I molt mona! Me l'he trobat escarbant a un arbre. He tornat del camp i l'Àlex s'ha trobat una coseta. Que és un ben bonic! M'he trobat un ocell ben bonic. Aquest xulo. Sí, molt, amic meu. Com es diu? Es diu Pepet Luquet. Ah, aquest xulo és el seu nom. És super... Li donem de menjar? Sí, què li donem? O li donem, no sé. Li donem herba, vinga! Ens